exposició que s'ha plantejat per fer una mirada sobre 100 casos de dones que es representen en milions i milions de dones que no han pogut ser el que volien ser pel fet de ser dones. S'inicia amb una mirada a la mitologia clàssica, per veure que des de l'antiguitat arrosseguem una mica aquesta invisibilitat per part del patriarcat. Un exemple molt clar i que s'entén perfectament és el cas de la deessa Metis, que és una de les obres de les deesses referenciades, que era la dona de Zeus, i quan Zeus va veure que tothom li demanava consell, li va dir si per amor a ell seria capaç de convertir-se en una gota d'aigua. La deessa ho va fer i llavors Zeus se la van passar per empassar-se tota la ceguesa. Això ens serveix per exemplificar una mica aquest paper de les dones en la història que ens ha vingut explicada. A partir d'aquesta referència a les deesses clàssiques hem agafat, com hem dit abans, 5 casos de dones que van ser invisibilitzades i hem demanat a 5 artistes contemporànies que facin una reflexió al voltant de les dones referenciades. Aquí tenim, per exemple, els tallers Lena, que van ser uns tallers d'aquí a Cerdanyola on majoritàriament treballaven dones, però sempre apareixia el nom de l'home, i l'artista tèxtil Marga Ximénez ens ha fet aquesta peça fent referència a les coreutes gregues, perquè com he dit, cada artista té la referència mitològica i la contemporània, i fent referència a les coreutes ha penjat aquestes cortines de l'àmbit domèstic que venen a ser una mica com les vestimentes dels cors grecs en les obres de tragèdies gregues, i d'aquest àmbit domèstic surten uns fils que arriben fins a aquesta caixa, que aquesta caixa era una caixa d'una escultura que havia fet la Marga Ximénez, o sigui, era una caixa que anava a l'espai públic. Llavors, per ell, aquesta obra fa referència com, des de l'espai privat d'aquestes cortines, els fils arriben fins a la referència de l'espai públic i l'omplen i li donen vida, amb aquest desig d'expressar que la dona ha de sortir del seu espai privat per anar a omplir un espai públic. És una mica la referència d'aquesta peça. Una altra de les peces de les artistes referenciades és la Maria Josefa González Montalbán, que en aquest cas la seva referència mitològica és la deessa Metis, de la qual ja us he parlat, i que ha estat una mica interpretada per una jove il·lustradora de Barberà del Vallès, que és la Ivonne Navarro, que ha fet aquests dibuixos pintats explicant tota la vida de la Maria Josefa, quan ella va aconseguir una beca i el pare li deia no, va aconseguir fer mestre, el pare li deia no, una mica explicant tota la vida com ella intentava fer passos per expressar-se i se li anaven tallant. La Maria Josefa pintava sobre tela i la Ivonne el que ens ha fet ha sigut pintar sobre tela també, uns dibuixos que han estat impresos, i després ha fet, tal com feia la Maria Josefa en els mocadors que ella pintava, ha fet aquest ganxet, quan l'ha fet la Isabel Martínez, però és una mica reproduint el que feia la Maria Josefa per expressar tota la seva creativitat. Dels tallers Lena passem a un altre àmbit, que és el de la Lluïsa Malibran. La Maria Lluïsa Malibran venia d'una família culta, burgesa, i va tenir, el franquisme li va aturar també tot el camí que havia iniciat, perquè ella havia començat ja a escriure a revistes i a fer alguns articles, però amb el franquisme, com que venia d'una família republicana, es va veure obligada a quedar-se a casa i dedicar-se a fer de modista per poder alimentar la família. Aleshores, la referència mitològica és la deessa Hecate, que era una deessa que quan estava davant una cruïlla de la vida sabia ben bé quin camí havia de triar. La Maria Lluïsa va veure molt clar que havia de triar el camí de tirar endavant la família, però va continuar volent fer ella en el seu espai privat el que ella desitjava. La Fiona Morrison ens fa una doble interpretació d'aquest fet. Tenim aquí la gàbia amb un ocell que vola, però engaviat, perquè no pot sortir d'aquesta gàbia que l'aprimeix, i en canvi al costat tenim aquesta fotografia de l'ocell que vola amb completa llibertat. Una altra de les referències és la model de la República, la Mercè Gallell, que té com a referència mitològica Clio, que era la musa
de la història, la musa que feia conèixer la vida dels homes, però que de la seva vida no en sabem res. Llavors ens ha servit com a referència per parlar de la Mercè Gallent, que llavors el Francesca Llopis, una videoartista contemporània, ha fet aquest vídeo en el qual una ombra, que és la model, es va movent sota les veus imperatives que li van dient para, molta, surt, entra, i en el fons es veu el dibuix, la pintura, els grafitis, tot allò que la model no pot exterioritzar perquè ella està fent d'ombra perquè l'artista pugui donar pas a l'expressió artística. I per acabar tenim el cas de l'Helena Jaume Andreu, que ve representada per la deessa Deméter, que és una deessa que cultivava i sabia treballar allò que volia tirar endavant, com era la terra i altres camps que ella va treballar, i que ens serveix com a referència d'aquesta dona que també va ser muntadora i que ha estat interpretada per la Chan Grau, que ara us explicarà ella una mica la seva peça. Doncs jo he agafat l'Helena Jaume Andreu, que era una muntadora de cinema, que ha treballat amb grans directors de cinema d'aquest país i també estrangers. És sobretot coneguda perquè va fer el muntatge de Falstaff, d'Orson Welles. I jo el que he fet en la meva obra he intentat agafar una mica les 3 pel·lícules més representatives que va muntar i he volgut fer una petita il·lustració. Hi ha un detall que jo li tinc molt de carinyo perquè és que la pel·lícula del Cochecito és una pel·lícula on el meu tiet va ser ajudant de direcció i a més surt el meu pare, llavors m'ho he fet anar bé per treure'l aquí, que li diu al pobre Pepe Isbert si ell és coix o no, perquè anava amb la cadira de rodes. I al final aquesta, que també és una pel·lícula, em sembla que és dels anys 70, que es diu Las Vegas 500 millones, que és com un entre road movie i thriller amb bastants diners, un bon pressupost, que es va rodar als Estats Units, una gran producció.